Molt bona tarda, l'Ajuntament de Terrassa veu amb prudència l'impost que començarà a cobrar a la Generalitat als habitatges buits de grans tenidors, com ara bancs. Des d'alguns històries recorden que a Terrassa ja fa 3 anys que es multen els bancs i en quantitats superiors. Us ho expliquem de seguida, abans altres temes al sumari. L'Ajuntament edita un nou plànol de la ciutat que incorpora les darreres modificacions en la trama urbana i els nous noms de carrers. El Terrassa rep diumenge la muntanyesa. Els de José Luis Duque estan obligats a guanyar, tot i que el partit és de màxima exigència. Aquest diumenge tornen els tres toms de Terrassa, festivitat organitzada pels amics de Sant Antoni Abad. Els cavalls i carruatges faran dues voltes a la Rambla. A partir de l'1 de març, el govern català posarà multes d'entre 700 i 1.200 euros anuals a grans propietaris de pisos buits. La mesura també contempla bonificacions entre el 10 i el 100%. Per aquest motiu, la mesura és vista amb prudència des del govern municipal. A Terrassa hi ha 2.100 pisos buits de grans tenidors, entitats financeres i immobiliàries, segons el registre de la Generalitat. Ara el govern català fa un pas més en el desenvolupament de la llei 14 barra 2015 i anuncia que començarà a cobrar l'impost a partir de l'1 de març. El tribut vol reduir l'estoc d'habitatges buits i gravar-ne l'incompliment de la funció social. Afectarà les persones jurídiques que mantenen habitatges desocupats de manera permanent durant més de dos anys sense causa justificada, però no es farà a tot arreu. Només en 70 poblacions de Catalunya, entre elles la nostra, on hi ha registrada una gran demanda d'habitatge. Hi ha excepcions. Les entitats del tercer sector, particulars i pisos públics, entre altres. El nou reglament que desenvolupa la llei estableix que l'impost es calcularà de forma esglaonada en funció dels metres quadrats que tingui cada propietari, entre 700 i 1.200 euros anuals, i també contempla bonificacions bonificacions progressives d'entre el 10 i el 100% del total. Per aquests motius, la mesura és vista amb prudència des de l'Ajuntament de Terrassa. Jo entenc que els 700 euros no és dissuasori. Nosaltres estem posant per un pis 5.000, 6.000 i 7.000 euros, vull dir que és més dissuasori. També entenem que la pròpia llei eh contempla unes bonificacions que ja veurem com funcionen, perquè això vol dir que si, i no ho diu molt clarament, que si ja estan participant en alguna quantitat de cessió de vivenda social, pues tindran bonificacions. Melgares en recorda que l'Ajuntament multa els bancs que tenen pisos buits des del 2013 basant-se en la llei del 2007. S'han registrat 110 sancions i s'ha cobrat el 50% del total, 280.000 euros. La resta està en tramitació. En aquest temps també s'han interposat 50 contenciosos i s'han rebut 12 sentències favorables. Les dues negatives diu s'han recorregut un nou plànol de Terrassa incorpora els canvis del nomenclàtor des del 2008. Diverses modificacions en els darrers anys han fet editar a l'Ajuntament una nova publicació més actualitzada. Aquesta incorpora informació d'interès de diferents àmbits, festes, tradicions i fires, i també del Parc Natural de Sant Llorenç. L'Ajuntament edita un nou plànol de la ciutat que incorpora les darreres modificacions en la trama urbana i els nous noms dels carrers, aprovats per la Comissió del Nomenclator des del 2008. En aquests anys s'han produït diverses modificacions que han fet editar una nova publicació amb la informació més actualitzada de la ciutat. El nou plànol incorpora el nomenclàtor de vials, telèfons i adreces d'interès, informació general de la ciutat, de l'Ajuntament i d'altres institucions i un recull dels llocs turístics d'interès. També hi ha quatre plànols amb els barris, els codis postals, les comunicacions i les oficines d'atenció ciutadana. Com a novetat, el nou plànol incorpora informació d'interès en àmbits com les universitats, les biblioteques, cicles artístics i culturals, teatres i cinemes, instal·lacions esportives, festes i tradicions, fires, i al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i Lovac. Tots ells amb una adreça de pàgina web on trobar més informació i més actualitzada. La portada està dedicada a una de les noves estacions dels ferrocarrils de la Generalitat com a símbol de l'ampliació de la xarxa a la ciutat i el concepte de metro del Vallès. D'aquests plànols elaborats per diversos serveis de l'Ajuntament se n'han editat 40.000 exemplars que es poden sol·licitar a l'Oficina de Turisme de la Masia Freixa. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, s'ha reunit aquest dijous amb una delegació de la Plataforma Ciutadana de la Taula de l'Aigua a Terrassa. A la trobada que ha tingut lloc a l'alcaldia s'han intercanviat idees en relació al procés per definir el futur model de gestió de l'aigua a la ciutat, entre altres temes. En el ple de la setmana vinent es proposarà crear una comissió tècnico-política que elaborarà un expedient d'establiment del servei públic. Aquest document haurà de detallar com ha de ser aquest servei, quan costaria i com s'articularia. En l'última comissió de territori, de principis de setmana, en la qual també hi van assistir membres de la taula, es va criticar la poca informació que s'ha donat fins ara a la ciutadania sobre l'actual procés de debat sobre la gestió de l'aigua a Terrassa. Esquerra Republicana de Catalunya a Més demana al govern seure per redefinir el model de ciutat i de comerç. La formació política també proposa un acord de mínims sobre el quart cinturó, finalitzar el tram a Brera Terrassa, connectar-lo amb la C58 i construir el tercer carril en aquesta via. Davant del debat general els darrers dies sobre el comerç de Terrassa, Esquerra Republicana de Catalunya Moviment d'Esquerres ha volgut dir-hi la seva. El grup municipal critica que el govern enviï missatges contradictoris. D'una banda, l'alcalde mostra preocupació per l'obertura de nous centres comercials. De l'altra, el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, aquesta opció no li està malament per a la generació de llocs de feina que suposa. Per Esquerra, això posa de manifest un cop més manca de lideratge i de planificació. Per això reclama parlar de model de ciutat i fer servir les eines de què disposa l'Ajuntament, la definició de la trama urbana consolidada i el planejament urbanístic de la ciutat. Jo crec que en comerç, amb el relat genèric, hi coincidim una majoria al dic una majoria perquè no ho sé, eh? però una, una, una majoria important en el ple. Qual cosa, home, seiem i redefinim-ho. Sabem que el regidor s'ha reunit amb, amb els comerciants, sabem que, que estan parlant, home, que se'ns faci partíceps, sobre la polèmica per la piulada feta per Carles Feiner, Albert reconeix que el comentari va ser desafortunat, no el comparteix i demana disculpes. Recorda que l'autor s'ha retractat i que no té un càrrec polític, sinó que és un responsable tècnic de gran expertesa. La formació també s'ha referit al quart cinturó després que en comissió informativa es presentés el resultat d'un estudi de l'Institut Cerdà que n'avalua l'impacte econòmic però no el social ni el mediambiental. Malgrat les diferències històriques de cada partit sobre aquesta via, ERC proposa un acord de mínims de totes les forces per no alentir més el debat, finalitzar el tram a Brera Terrassa, connectar-lo amb la C58 i la C16 i construir el tercer carril de la C58. Per nosaltres això pot ser un punt i final, per altres pot ser un punt i a part i per altres pot ser un punt i seguit. Però com a mínim fins a aquest punt hi, hi arribem i situem a la ciutat amb una centralitat en el país molt, molt, molt important. Tant el model comercial com les obres de la B40 estaran presents en el ple de febrer. A la sessió de la propera setmana, Esquerra també hi presentarà una moció per potenciar el projecte de patis oberts. Segons el partit, la prova pilot feta el 2010 va donar molts bons resultats i va ser molt ben valorada. Per aquest motiu, demana al govern que faci un estudi per estendre aquesta iniciativa a una escola de cada districte de la ciutat. No deixem els republicans perquè la secció local d'Esquerra convoca un any més els premis Gorra, Frígia i Guillotina, que arriben a la tretzena edició. La proposta de candidats és oberta a tothom i es pot fer fins al 15 de març per correu electrònic a gorrafrigia.gmail.com o per internet des del web d'Esquerra a Terrassa. Un cop rebudes totes les propostes, el jurat format per guanyadors d'edicions anteriors, escollirà un guanyador de cada categoria. Els premis es lliuraran el eh, dijous 14 d'abril durant el sopar de la República. El Premi Gorra Frigia s'atorga a persones o entitats terrasenques que hagin defensat els valors de llibertat, solidaritat i democràcia. Per contra, el guillotina és per entitats o fets que hagin limitat o reduït aquests valors. L'any passat la secció local d'Esquerra va atorgar el Premi Gorra Frígia al president honorífic de l'Ateneu Terrassenc, Francesc Oliver, i el guillotina a ministre de Cultura José Ignacio Ver, que, com era de preveure, no va assistir a l'acte. debatre el model comercial. Això és el que proposa la CUP després de l'increment de grans superfícies a la ciutat. Per aquest motiu portarà al ple un seguit de propostes en aquest àmbit, com ara impulsar l'economia solidària i social o protegir les botigues emblemàtiques. La CUP vol crear un debat sobre el model de comerç a Terrassa després que els darrers mesos grans superfícies s'hagin instal·lat o hagin anunciat que s'instal·laran a diversos punts de la ciutat. Per això portarà al ple un seguit de propostes en aquest àmbit. El model dels copaires passa per una moratòria de l'arribada de grans superfícies que exigeixi la modificació del pom si és necessari i per l'elaboració d'un pla de protecció per a les botigues emblemàtiques. La CUP també proposa la creació d'un Consell Municipal de l'Economia Social i Solidària i el Cooperativisme. Haurà de ser un Consell eh, molt eficient, que es reuneixi immediatament i que ho faci sovint i que les seves conclusions siguin vinculants perquè després l'Ajuntament elabori el seu pla de, el seu pla estratègic d'economia social i solidària. La CUP s'ha reunit amb diversos agents comercials de la ciutat i ha comptat amb el vistiplau del tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Miquel Samper, per la creació d'aquest Consell, que tindria com a objectiu l'elaboració d'un paquet de mesures. D'altra banda, la CUP insisteix en la negativa a determinades fires la varen criticar en el seu moment perquè varen pensar que, que promovia un consumisme sense massa sentit, relacionant-ho amb, amb una fira texana sense cap mena de... De vinculació amb la ciutat. No? De vinculació amb la ciutat. Per tant, sí que volem uh, fires i les volem fires sostenibles i, i amb sentit comú. En aquest sentit, proposen la instal·lació d'un mercat agroecològic a Terrassa i una fira d'economia social i sostenible de Nadal similar a la que hi ha hagut a Barcelona aquest darrer any. El grup municipal de la CUP, d'altra banda, es felicita que l'Ajuntament treballi amb clàusules socials aprovades al desembre i que ho faci prioritàriament amb banca ètica. Som en defensa de la sanitat pública de Terrassa ha denunciat una vegada més la situació de les llistes d'espera a Catalunya. A través d'un comunicat afirmen que el temps d'espera per a algunes visites o operacions pot arribar als 36 mesos. La plataforma posa com a exemple casos de pacients de la ciutat que han hagut d'esperar més d'un any per ser atesos per especialistes. L'entitat avisa al nou conseller de Salut que denunciaran qualsevol irregularitat i demana que es deixi de privatitzar la sanitat. Comencem els esports parlant de futbol amb el Terrassa Futbol Club, obligat a guanyar la muntanyesa per no agreujar la crisi del club. El conjunt de José Luis Duque, a només 5 punts del lloc de descens directe, reben a l'Olímpic el tercer classificat. Adri Jimeno per sanció i Víctor Marchant per lesió són les úniques baixes. El Terrassa és conscient que no sumar els 3 punts aquesta setmana encendrien totes les alarmes del club. El discurs ha canviat radicalment, s'ha d'oblidar el play-off i pensar només en no apropar-se més als llocs de descens que estan ara a 5 punts. El seu tècnic, José Luis Duque, creu que la plantilla ha entès el missatge i que no es pot tornar a repetir la imatge que va donar l'equip a la segona part al Narcís Sala. Durante la semana pues, ya hemos hablado de esas situaciones, estamos convencidos de que es así, de que esas situaciones que el otro día nos perjudicaron a nivel de, de resultado son corregibles y lo que hay que tratar es de que esta semana pues, no, no pase. A veces no es no meter el pie o no trabajar, sino estar bien colocado, eh, saber cuándo hay que defender, cuándo hay que atacar. Y esa es la, lo que nosotros dijamos nuestro mensaje, ¿no? Que, que no todo en el fútbol es trabajar con balón, que hay que trabajar mucho sin balón. Entonces yo creo que ahí es donde nos tenemos que corregir. ¿no? Y en los momentos que no tenemos balón, digamos, eh, estar más conjuntados, estar más como equipo, eh, que no, el rival no tenga tantas facilidades. Després de sumar només dos punts dels últims 21 possibles, guanyar a casa és ara per ara una obligació per als agrencs, tot i que el partit d'aquest diumenge a l'Olímpic és de màxima exigència. La muntanyesa, que no comptava a les travesses de principi de temporada com aspirant al play-off, ocupa la tercera posició. Els de Nou Barris venen de derrotar 1-0 al Granollers. Sí, es un equipo que viene con mucha motivación, que está haciendo una campaña maravillosa, que evidentemente en su campo es muy diferente que, que fuera de casa y más en un campo como el del Tarrasa, seguramente. Pero claro, es, es un equipo que está luchando por los puestos de playoff, intentar tener fortuna, intentar tener acierto en esas finalizaciones y defensivamente, pues estar mentalizados y centrados. Los errores que hemos cometido en estas semanas no, no los cometamos. Per aquest partit, Duque no podrà comptar amb el sancionat Adri Jimeno ni amb el lesionat Merchant. Víctor García Verdura serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Parlem ara d'hoquei herba i és que reprèn la divisió d'honor. A la categoria masculina, el club agara visitarà el coe, el taboriente, mentre que l'atlètic rebrà el tenis. En femenina, agara i club deportiu Terrassa s'enfrontaran a l'últim i penúltim classificat, el tenis taboriente, respectivament. Aquest cap de setmana reprèn la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba. La competició torna després de l'aturada de dos mesos pels compromisos de les seleccions absolutes immerses en la preparació per als Jocs Olímpics i una vegada han finalitzat els campionats en la modalitat de sala. A la categoria masculina, tant a gara com a atlètic s'enfronten a rivals de la part baixa de la classificació. Els de Patricio Quinen, segons de la classificació, visiten el CUE, el Taboriente. Per la seva banda, el conjunt dirigit per Roger Pallarols, tercer a la Lliga, rep el tenis de Santander a Cançales. Club de Campo Atlético San Sebastián i Júnior Polo són els altres partits de l'onzena jornada. El duel madrileny entre Complutense i Pozuelo s'ha endarrerit el 17 d'abril. A la categoria femenina, Club Agara i Club Deportiu Terrassa, que ocupen la cinquena i la sisena posició amb els mateixos 15 punts, també tenen a priori compromisos poc exigents. Les ratllades reben el CUE al tenis, mentre que el conjunt de les padritxes visita el penúltim Alta Oriente. Reial Societat Jolaceta, San Pablo, Club de Campo i Polo Júnior completen la jornada jornada. L'atleta garenc Jaume Aleiva participarà diumenge a la Marató de Sevilla, amb poques garanties d'assolir la mínima per als Jocs Olímpics. El Terrasseng ha tornat a notar molèsties i no descarta operar-se. Els Jocs Olímpics, doncs, queden pràcticament descartats. Els Jocs Olímpics hauran d'esperar. Jaume Leiva prendrà part diumenge a la Marató de Sevilla, la gran cita per als fundistes nacionals i internacionals, després de tres anys sense córrer aquesta distància des que va competir a Barcelona. La prova andalusa és el campionat d'Espanya i molts corredors espanyols buscaran la mínima per a Riu de Janeiro, però la Garenc no arriba en un bon moment de forma. Després de la seva bona actuació a la Beòbia de Sant Sebastià, on va acabar segon, i de guanyar la Sant Silvestre barcelonesa, l'Eiva va haver-se de retirar fa unes setmanes al Campionat d'Espanya de mitja marató de Santa Pola. Han tornat a reaparèixer les molèsties a la cama i al maluc, per la qual cosa no ha pogut fer una planificació amb garanties per a Sevilla. Només hi ha tres places per a Rio, i amb Javi Guerra ja classificat, les opcions són escasses. Però no només la marca, que és baixar a dos tretzes, sinó que hi ha atletes amb un gran nivell. Carles va demostrar aquí Terrassa que està en un moment òptim, i crec que ell és el gran favorit per per diumenge a Sevilla. Després Jesús Espanya va demostrar a Santa Pola que també està entrenant molt bé per la marató. I després quedaran altres maratons, hi haurà Hamburgo, hi haurà Barcelona, eh, hi ha atletes com Rafa Iglesias, com Pedro Nimo, eh, Ivan, sobretot, eh, Ivan Fernández, que crec que poden estar per sota de 2.13, llavors seria com una utopia no? dir que, que encara hi ha moltes opcions de, de Jocs Olímpics. Sé que diumenge toca patir molt, llavors si estic sobre 2.15, baixar a 2.16 seria un premi molt gran a, a tota aquesta preparació. Després de la Marató de Sevilla, el Terrassenc estarà 5 setmanes sense córrer per recuperar muscularment en funció de com li respongui el cos. No descarta tornar a passar pel quiròfan passat l'estiu. És molt probable que decideixi passar una altra vegada per quiròfan, perquè, com dic, tinc 32 anys i, i crec que encara em queden uns quants anys d'atletisme a les cames i ho he de seguir intentant. És la meva passió, m'agrada molt, tinc ganes de, de seguir i, i si he lluitat i he treballat aquests dos anys per tornar i he vist que al final he pogut tornar a un gran nivell, per què no seguir intentant? L'objectiu de l'EIBA, abans d'operar-se, passa per classificar-se per l'Europeu de mitja marató, que tindrà lloc a Amsterdam el juliol. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, juntament amb el regidor de Cultura, Jordi Flores, s'han reunit aquest dijous a la tarda a Alcaldia amb una delegació de la nova Junta Directiva del Drac de Terrassa, encapçalada pel cap de colla, Daniel Salazar. La colla ha exposat a l'alcalde alguns dels actes previstos per commemorar el 35è aniversari de l'entitat. El 1977, un grup de joves del centre excursionista van recuperar la figura del drac per incorporar-la a la cultura popular terrassenca. No va ser fins l'any 1981 que Terrassa recupera el seu drac de la mà d'una la... nova colla. Des d'aleshores, la seva participació a la Festa Major s'ha institucionalitzat amb la baixada que cada estiu fa des de Sant Llorenç i que marca l'inici de la festa. El drac ha actuat en festes d'arreu de Catalunya, Espanya i França i ha participat en d'altres actuacions i correfocs. Ara afronta el seu 35è aniversari amb diversos actes i festes commemoratives que compartirà amb la cuca fera japonesa i el drac petit, dos elements que també formen part de la colla del drac de Terrassa. Aquest diumenge tornen els Tres Toms a Terrassa. La festivitat està organitzada pels amics de Sant Antoni Abat, protector dels animals. Com cada any, la passada sortirà del dipòsit d'aigües del Camp Boada a tres quarts de dotze del migdia. Seguirà per l'avinguda del Camp Boada i baixarà a l'avinguda Josep Tarradellas i la Rambla d'Ègara. És aquí on farà els tres toms en el tram entre el Centre Cultural i l'Estació dels Catalans. Els cavalls i carruatges faran dues voltes a la Rambla fins a acabar al Centre Cultural. Aquesta tradició centenària vol recordar la dependència que antigament es tenia dels animals de càrrega, ja que feien possible el transport de mercaderies. Per aquest motiu es tallarà el trànsit a la Rambla d'Egara entre els carrers Blasco de Garay i Galileu, en l'horari comprès de dos quarts de dotze al migdia a tres de la tarda. També es modificaran els itineraris de la majoria de línies d'autobús, la 1, la 2, la 3, la 4, la 5, 6, 8 i 9. I el Centre Excursionista de Terrassa ha acollit aquest dijous al vespre la projecció del documental Glosadors i una mostra de cançó improvisada a càrrec d'alguns dels millors glosadors del Vallès. En aquest cas han participat Gemma Balaguer Fardaixa, Laia Pedrol, cantant de les de Calaix, i Martí Ruiz. La glosa o cançó improvisada és la dinàmica d'improvisar un text sobre una determinada melodia amb una mètrica i rima concreta. Aquesta pràctica és ben comuna a la nostra cultura popular i més enllà de la capacitat de rimar i vestir amb mètrica correcta les peces, la seva força recau en l'enginy del glosador i el seu poder de comunicació. La cançó improvisada havia desaparegut en molts indrets de Catalunya, tot i que en altres s'ha conservat amb menor o major força. D'altra banda, el documental Glosadors ha apropat els assistents a la cançó improvisada des de la seva vessant més lúdica i popular. Parlem ara de teatre, i en aquest cas de teatre solidari. La companyia Fargam Teatre presenta en portada. Els espectadors no pagaran amb diners el preu de l'entrada. Ho faran amb aliments que aniran destinats al banc d'aliments. La cita serà aquest dissabte a la sala Crespi. La companyia Fargam Teatre presentarà aquest dissabte, dia 20 de febrer, a les 7 del vespre i a la sala Crespi de Terrassa, l'espectacle en portada. Es tracta d'una representació solidària. Els assistents no pagaran amb diners el preu de l'entrada. Ho faran amb aliments que aniran destinats al banc d'aliments. Fargam Teatre és una companyia amateur nascuda fa 5 anys ha anat fent diferents obres arreu de Catalunya, participant en diferents mostres, concursos i esdeveniments, com escenes locals de Terrassa, Mostra Nacional de Pineda de Mar o Dies de Polònia a Barcelona. Per fer aquest acte, Farga amb Teatre ha comptat amb la col·laboració del Banc dels Aliments, qui rebrà els aliments recaptats. També de la Sala Crespi, que ha posat l'infraestructura del teatre on poder actuar i la secció de cultura de l'Ajuntament de Terrassa. La trama de l'obra teatral gira al voltant de Chicago, on el seu alcalde està convençut que guanyarà les pròximes eleccions gràcies a l'execució d'una dona després de matar a trets un policia negre a la ciutat. Un xerif no dubta en aconseguir un lloc al govern per haver col·laborat a la seva detenció. Entretant, un diari no permetrà que la notícia de l'any se li escapi de les mans. La prestigiosa companyia francesa del ballet de Biarritz torna a visitar de nou Terrassa amb la interpretació de dues peces del reconegut coreògraf Thierry Malandén que hi ha creat fins a l'actualitat més de 80 coreografies. Serà aquest dissabte a la nit en el mar de la 33a temporada BBVA de dansa del Centre Cultural de Terrassa. La música d'Antonio Vivaldi obre aquest espectacle inspirat en l'Estro Harmonico Opus 3, l'obra concertant més coneguda de Vivaldi després de les quatre estacions. Una fusió de fantasia i harmonia, el títol d'aquesta selecció, editada el 1711, pot ser interpretat com el desig d'associar l'extravagància amb els principis convencionals de l'escriptura musical. La segona peça del ballet de Biarritz girarà al voltant dels nocturns, amb 21 obres per a piano composades per Frederic Chopin, les quals expressen les penes d'amor amb la profunditat de la seva naturalesa nostàlgica. Marxem, ens acomiadem i tornarem dilluns. Recordeu que teniu més notícies a partir de les 8 d'aquest vespre i també al terrassadigital.cat, Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra companyia i ens tornem a veure dilluns, com dèiem. Bon cap de setmana, que vagi bé.